Bé, estem aquí amb Malan, que ens ha concedit una petita entrevista gràcies al contacte que ens ha passat en Tomàs Molina. Així que res, Malan, potser et vols introduir als nostres companys qui ets? Em dic Malan Sambú, soc de Gàmbia, també de Torrelles de Llobregat. Sí. I explica'ns una mica sobre la teva associació. Quin objectiu té? Què s'hi fa? L'associació nostra es diu Mbolo Association i Mbolo vol dir unitat. I això estava fundat des de l'any 2009 i vam arribar a Gàmbia l'any 2009. Jo i la Sílvia vam iniciar un projecte que es diu Fandema, que és un projecte per l'emprenedoria per a les dones de Tulleren o de Gàmbia que volen fer tot un conjunt de feina que fa a les homes. I quins tipus de feina, per exemple? I fins on poden arribar aquestes dones? Quines sortides té en aquesta associació? Doncs són tipus de feines com soldadures per poder soldar i també tema d'instal·lació d'energies renovables. I perquè vegi, han vingut d'un àmbit que no han pogut estudiar mai, però finalment l'oportunitat que tenen a Fandema, elles volen ser instal·ladores solars i van arribar a instal·lar la planta de plaques solars més gran i més important del país, que van arribar a instal·lar quasi 1 mega. Està molt bé, sí, i tant. També hem vist que ets per part de Gàmbia. Et volíem preguntar com has arribat a ser-ho i quines obligacions tens tu com a partit de Gàmbia. Doncs això, aquí en el COP, normalment jo vinc amb la delegació gambiana. És una delegació molt important perquè la meva entitat Mbolo està fent una feina que ningú està fent allà a Gàmbia. Per exemple, l'àmbit d'energia renovable amb dona, això és el concepte més innovador. A partir d'aquí que vegi que les dones han pogut fer tanta feina per a reduir o convertir-se en mecanitzar tota la seva feina a través de l'energia renovable. Per tant, imagina't tot el que són rentadores per a molí de vent, a treure aigua del pou i també per a poder conservar totes les recollides seves de la feina i això tot amb suport de les renovables. I això és molt important, és superimportant. Doncs, per tant, Gàmbia, com a país, ha vist aquesta gran feina que estem fent, per tant, han portat tot aquell èxit de la feina que fem per aquí al COP, per poder reivindicar, perquè vegi que aquí senzillament no podem fer les mateixes errors que estan fent els grans països. Per tant, podem pactar i podem també demanar i reivindicar que el planeta l'hem de cuidar. Molt bé. I també, ja així com a quasi última pregunta, quines inversions o esforços creieu que us farien falta per ajudar a la vostra comunitat en aquesta tasca? Doncs això ja és una pregunta molt important. Vull dir que inversió ho necessitem. Sempre Àfrica o Gàmbia necessitem el que és un apoyo econòmic, perquè sense els recursos econòmics no podem prosperar dels nostres objectius. Perquè com molt que tu pots tenir la tècnica i pots tenir la sabidoria, i el terreny, però si no tens recursos per poder comprar, com sabem que totes aquelles tecnologies val molta pasta. Vull dir que necessitarem una solidaritat en l'àmbit de que creem uns fons on les empreses petites formades per a dones, per exemple, quan acaben d'estudiar, poden tenir accés, així crearem el que són cooperatives de dones per a tenir servei energètic a Gàmbia. Molt bé. I ja l'última pregunta de rigor que li fem a tothom és que quines són les teves expectatives en aquesta COP26? Les meves expectatives aquí en el COP és per ajudar que el país pot tenir un traspàs de coneixement tècnic, això és molt vital, i després la tercera és tenir eines com podem prosperar a poder gestionar tots els diners que podem aconseguir i així per poder repercutir un impacte en l'àmbit social a la gent local del país. Doncs espero que tingueu molta sort en aquest aspecte. Bé, Malan, moltes gràcies pel teu temps i espero que tot vagi bé. Moltes gràcies I visca Catalunya. Visca Catalunya.